deixaré per portar. Penso que millor per aquí, és molt flat. Sí. Passeu per aquí, perfecte. Passeu per aquí. Sí. Vam decidir inicialment només excavar la meitat per estructura perquè hi havia moltes més potència de terra. Aquí, com veieu, per exemple, on està ella, es veu la litera de la branca, però en tota aquella part d'allí no es veia i aquí no es veu, no? I com veieu, la... I clar, perquè això seria una cambra on segur està la pimenta de recollida i que, com veieu, aquí, o sigui, no es tracta d'una única pileta, sinó que són dos. Aquella està treballada inclús entre, està excavada la roca, inclús entre cap dins, una mica, i una de les hipòtesis que tenim és que segurament això es va anar fent d'anar netejant la pileta i poc a poc anar-ho rascant, I clar, saps que ens trobéssim d'aquesta fins a aquesta, no sé si podria ser per decantació o... Aquest patrimoni. Bueno, com va començar tot això? Va començar, els forns ja estaven descoberts, vull dir, per tant, vull dir, és una cosa que de tota la vida que sabia que estaven, però que no sabíem nosaltres, la nostra generació, que existia tot això, perquè totalment, tot això ens va començar un dia, un dilluns de Pasqua, que nosaltres anem a l'ermita de Berrús i després uns quants amics estàvem esmorzant i després del bon esmorzar va haver, vull dir, los tragos totalment, vull dir, tot molt eufòrics i algú pensava de fer algo, com que tot era molt, molt eufòric, que sigui que volíem fer algo enològic, que sigui que volíem fer una... Diu, comencen, diu, per què no fem les llistes dels pobles, de les botigues que hi havia al poble, dels oficis que hi havia abans? Bueno,
Diu, sí, farem una cosa. Però tot això se va anar pagant una miqueta, dic, jo que sóc una mica més gran que vosaltres, tinc més avantatge de poder-ho fer, perquè jo ja t'he reconeixut dels anys, dels últims anys del 40 als 50, i per tant, vull dir, puc explicar més quines botigues o alguna cosa. I vaig pensar realment de fer, més o menys de relatar dels oficis perduts, un dia qualsevol. Un dia qualsevol que surts de casa al dematí, surts al dematí, que encara les llums estaven enceses en el filament, que no existia la lampra de mercuri, la intensa, que es veia el filament, la gent que anaven a treballar, sigui totalment en la senalla, que portaven el menjar, que anaven a treballar fluix a peu, totalment a peu, uns altres que anaven amb bicicleta, alguns ja anaven amb bicicleta, i després els pagesos que començaven a voler passar la primera barcada que anaven a treballar a l'altre costat del riu. Bueno, tot això se veu tal com era el poble, el que sigui. I així com vas passejant, vas baixant al poble, cada vegada que tu fas una imatge, que veus un passatge, fas com si fos una fotografia i redactes el que és en aquell estat que és. I quan arribes, sigui a la zona del riu, veus tocar uns cors, que és com passen els llaüts, pel camí de sirga que estan estirant, veus el flamó de les veles que estan sonant, i van pujar riu amunt. Un altre senyor que està pescant a dins, que està pescant recollint les arxes del riu, que la seva senyora després lo ven a la plaça. I així contínuament vas baixant. El tren que baixa del ruta, veus que encara estava fumant, que eren les màquines de carbó, que per tant vull dir, encara funcionaven en carbó. Això és la vida. I els barquers després ja passen, sigui la gent que passa en la barca, les tertúlies, qui passa primer a la barca i tot això. I a l'altre costat de riu, que és on tenim el cobert de la barca, hi havia d'altres persones que estaven, un traginer que baixava, venia d'allò, i també se troba Josepet de Balances. Josepet de Balances diu, mira, Josepet de Balances, que ve de vendre d'oli de ginebra de la Fira de Salàs. Ve vendre oli de ginebra de la Fira de Salàs. I este senyor, després ja comences, qui era este senyor, Josepet de Balances? Pues a mi em va vindre l'oflàs que el meu pare, jo era petit, amb pantalons curts, diu, acompanya'm a casa de Josepet de Balances. Va acompanyar i li va vendre un cabàs d'olives per fer en conserva. Diu, este senyor se guanya molt bé la vida, que fa oli de ginebre i el porta a vendre a la Fira de Salàs. Bueno, on és Salàs? Salàs de Pallars. La Salàs de Pallars és la fira ramadera la més important de tot el Pirineu. Per tant, i allí es portaven a vendre, que hi havia una molta influència de fira de ramadera. I per tant, este senyor pues, és el que... I a mi em va vindre este flash de veu, este flash, per tant, tallem una mica, perdó.
Això és una soca de ginebre, una petita, sobretot és d'on surt l'oli, on està més centrat, i l'han fet trossos per a ficar-la aquí al bidó per a que corgui més de pressa l'oli de ginebre. L'han fet a trossos i ara se fiquen dintre del bidó per a destil·lar l'oli. Se fiquen ben ficadetes perquè si no no entren massa al bidó. Antoni, això són soques? Això soques tot és soca, de ginebre? Perquè és el que porta més oli, està més concentrat. I és ginebre, eh? Sí, el ginebre. Diuen que el ginebre femella porta més oli, i jo crec que no. Sempre s'ha dit que la femella porta més oli, perquè és més gran. Aquí hi ha un, diguéssim, per on transcorrerà l'oli, quan a vegades s'hagi destil·lat, anirà sortint per aquestes regateres fins a parar en un recipient que hi ha fora. A la piqueta. A la piqueta que hi ha fora, sí. És una versió moderna, perquè són totalment diferents els forns que havia... És una reconstrucció. Sí, i l'han adaptat per a poder destil·lar i que es vegi la manera de com se fa. Se fica aquí dintre del que està ajustat per a que no entro foc. Al tindre la reixa, pues no toque davall de la pedra i no es bolque, i ara s'ha d'aislar del foc l'obidó. S'ha de fer con argila. Pasta argila, ficar-la per davall, tota la junta, perquè no entro cap flama. Ara agafarem l'argila per a rejuntar l'obidó i aislar del foc de la fusta. L'agafem d'aquí mateix, que n'hi ha argila, d'esta que és bona, l'aguanta molt bé la calor, s'ha de repastar en aigua, ara la ficarem una mica d'aigua. Se ficarà aquí primer a la junta de terra i després sempre fiquem una altra damunt del bidó per aguantar, per aislar del foc també la calor. L'argila... No, ja ho està explicant bé, Antoni, ho expliqui molt bé. Manolo? Sí, no, l'Antoni ho està explicant molt bé, que és el que es cuida de fer la demostració de l'oli, i ara, com veu, sellaran perquè no entri l'oxigen i no hi hagi flama, o sigui que se vagi cremant a poc a poc. Aquí ja comencem a ficar-li l'argila per la vora del bidó, rejuntant la junta de pedra i el bidó, que quede molt ben rejuntada. No fa falta anar a buscar argila, aquí ja tenim molt bona.
ja tenim fet la part de davall de la pedra i el bidó, i ara agafarem més argila per a ficar-li damunt del bidó. I també ficarem una bona capa per a que no se calenti la part de damunt. Ara preparem per a... Ara preparem per a ficar el que està quasi ple, el pot de... que la majoria és aigua. Però... Aquí damunt sempre surt l'oli. I davall està l'aigua. Bé, som a Riba-roja, en un punt emblemàtic que és la Garita. No sabem quins són els seus orígens documentats, sabem que en època carlina existia, però segurament ja era un punt de vigilància ja des de l'època ibèrica, perquè és un punt de control del riu Ebre. Fixem-nos que el riu Ebre va entrant a Catalunya, va baixant per Mequinensa, va baixant per Faió, Riba-roja, Flix, en definitiva la Ribera d'Ebre,
i estem, per tant, en un enclavament que segurament té unes arrels ibèriques. Després, si girem una mica la imatge, ens enfoquem cap al riu, veurem cap a l'Aragó, poble de Faió, l'antic poble de Berrús, l'ermita de Berrús, baixaríem, aquella zona veuríem ja el límit amb la zona de Lleida, amb els pobles d'Almatret, a la banda esquerra del riu. A la banda dreta tindria la Fatarella, a la Terra Alta. És la Serra dels Valencians. Per tant, és un punt de contacte de territoris diversos que aquí es van unint i tenen com a centre de referència el riu Ebre. També he documentat el món musulmà, la influència àrab, amazic, i arribaríem als temps de la conquesta cristiana, Ramon Berenguer IV, situem ja el poble, veiem la torre de l'església, un poble d'origen templer, l'Orde del Temple, va pertànyer a l'Orde del Temple, després a l'Orde de l'Hospital, i es va anar configurant amb el pas dels segles, vinculat al riu i al treball de la terra i a l'artesania, i vinculat a la terra com a complement de l'agricultura mediterrània, és a dir, del vi, dels cereals, dels olivers, de les oliveres, doncs tenim l'oli de ginebre, una activitat complementària d'aquest món agrari, vinculat també a la ramaderia. El poble es va anar creixent i arribem al segle XX, a l'expansió vinculada a la construcció d'una presa, d'una central hidroelèctrica. Anteriorment hi ha també activitats de la fàbrica instal·lades a Flix i instal·lacions també a pobles veïns com Ascó, que van fer que l'agricultura anés perdent el seu pes. És la contemporaneïtat. Què ens pot estar dient tot aquest patrimoni? Què ens pot transmetre en aquests moments per l'actualitat? Però ja li dic, això és com una reflexió que podem fer. En el sentit de que, per exemple, en el sentit de que els forns d'ara, doncs, és una indústria que ja ha desaparegut, que no tornarà, però per què és important? O sigui, què ens està dient? O què que sigui important ara per aquesta contemporaneïtat, que parlem de sostenibilitat, de desenvolupament sostenible. O sigui, quin és el missatge, no? O sigui, que Bueno, el missatge és que nosaltres, així com ens hem fet més grans, o ens han fet més grans, vaja, pensem més com a la zona enològica. Enològica és l'enyorança del que tenim nosaltres endavant, perquè
si nosaltres penséssim al futur, el futur no sabem quin futur, el tenim molt curt i el futur. I els joves sabem que el tenen una miqueta més dolent i això ens dona més aviat depressió, ens dona. I si totalment l'enyorança del que venim, d'on venim nosaltres, això sona és enològic, per tant nosaltres aspirem i és la identitat que nosaltres tenim. Que si no tinguéssim aquesta identitat, nosaltres no seríem res. El que diu el Raymond, que hem dit, és si perdem la identitat, ho perdem tot. Per tant, vull dir que sapiguéssim d'on venim. I això és el que nosaltres hem volgut explicar al poble, que és patrimoni local. Per tant, que sabem que és una cosa, que és una cosa molt que ha sigut important. Primer no ho sabíem nosaltres la importància que tenia, però sí que primer vam estar en Josep i jo, que és els únics que estàvem aquí, i després vam constituir el que era Amics de Riba-roja, o sigui, vam somiar nosaltres què podíem ser. I este somni ha sortit en una realitat, este somni. Ara fa falta tot este patrimoni i això que ho deixéssim, això ho deixem pel poble, no és d'altres. Per molt que sigui, per molt que després això, algú que no en faci cas, el que sigui, però tot això estira escrit, estira palmat, ja, i en un altre futur venir després hi tornaran a moure's una altra vegada.